Si fa 5 anys, quan en un principi vam pensar la idea de fer la missa, en digueren les magnituds que està prenent, amb el poc pressupost que tenim, la veritat és que no m'ho hauria cregut. Evidentment, estic molt encantat d'estar ací i de que la quarta missa s'hagi fet tan gran i, com diu l'eslògan d'enguany, somniar més fort que mai. A més d'Alacant, on començava avui la missa, demà inaugurem a Madrid i després és un plaer per a mi, tindré a l'Eliana, tindré a Benetússer i tindré a Sagunt, cada un per una raó diferent. Estem encantadíssims amb el projecte i d'aquesta manera anem a intentar que a l'Eliana, que tot el món estiga gaudint des del minut 1 fins a que puguem acabar en totes aquestes activitats que hi ha programades. Sagunt vol ser un referent de ciutat educadora. Com sabeu, les ciutats educadores i culturals ne tenen moltes vessants. Pot ser la cultura, mitjançant el teatre, la música, altres conceptes, però ens faltava un que jo penso que és fonamental. En aquest cas és la imatge. Des de la Universitat de València, des de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació, portem 4 anys col·laborant des del principi amb l'equip de la MICE. Enguany participem des de diferents estaments de la universitat, està la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació, està l'Institut de Creativitat i Innovació Educativa, el Vicerectorat de Cultura i Igualtat i també la Facultat de Magisteri. Tots els col·legis han volgut participar des del moment que hem explicat en què consistia. Al voltant de 1.500 alumnes van acudir a les sessions del matí. El meu poble també està molt il·lusionat, els col·legis s'han implicat i pense que serà una activitat molt positiva, per la qual cosa jo trobo molt important desenvolupar aquesta mostra en el nostre poble i de nou agrair a Josep i a tots vosaltres la vostra confiança mostrada. Hem trobat que aquest projecte era un projecte que teníem que recolzar per 2 motius fonamentals. Per una banda, per motiu educatiu, i per una altra banda per una qüestió de participació ciutadana, d'educació i la participació ciutadana. S'ha d'educar en un món en el que l'audiovisual és un llenguatge, s'ha d'educar als nostres alumnes per a que ells també eduquen després com a educadors, que els alumnes de la universitat i els xiquets i xiquetes en les escoles puguen tindre l'oportunitat de participar en una organització social que elabora una acció cultural, com és la MICE o com són els audiovisuals que se presenten en ella. A través dels mitjans audiovisuals podrem aconseguir fomentar els valors socials, educatius, un intercanvi d'experiències per als nanos que coneguen com es treballa, com són les pel·lícules, quin valor i quin sentit es donen a altres països a tots els temes que realment ens afecten el dia a dia i espero que la valoració siga molt positiva. És un exemple d'aquest paradigma de participació ciutadana que s'ha d'enfortir a partir de la col·laboració de totes les institucions també, però que partís de la mateixa ciutadania. La democràcia no és només anar a votar, és prendre partit i prendre protagonisme en les accions culturals que s'estan fent i crec que gràcies a l'organització de la MICE, a Jordi Mussol, a l'associació Jordi Mussol i a Josep Arbiol, hem aconseguit que des d'una iniciativa que no partís des de les institucions puguem arribar a implicar a moltíssimes persones. Enguany, els dies han augmentat moltíssim. Realment, encara que la inauguració és el 24, este dimecres que ve, com la demanda de les escoles havia sigut tan gran, van tindre que posar 2 dies més de projeccions i de 3 projeccions. Aleshores, el Moviment ja acollirà els dies 22 i 23 projeccions escolars. Les coses estan funcionant molt millor, el poder estrenar, el poder obrir la missa al Palau de la Música és un luxe. Agrair a l'Ajuntament de València que ens està donant molt de suport en esta edició, així també com la Diputació i l'àrea de Cultura de la Diputació de València. Com a novetats, enguany a nivell programació introduïm llargmetratges. És la primera vegada que treballem el llargmetratge educatiu i tots els llargmetratges, a més de a València Ciutat, seran també projectats a Sagunt, a l'Eliana i Benetússer. El dia de la inauguració podem veure una pel·lícula tailandesa on tindrem el plaer de comptar així amb el director i els actors, és Buffalo Rider. Després també tenim, que s'estrenarà a Sagunt, una pel·lícula iraniana que es diu La història de la bicicleta de mon pare i jo,
i el dia següent, el divendres, en l'Aliana, estrenem Robocop. No, Robot G. La missa cada any li dedica un cicle a un país diferent i arribem a acords amb festivals. I enguany el país convidat és Japó i el festival el que tenim l'acord és el Kineko Film Festival de Tòquio i tindrem el plaer de tindre sí que és un dels festivals més importants d'Àsia. Vaig estar aquest estiu assistint allí en unes xerrades i tindrem el luxe de tindre el director Mitsuo Taira estarà així entre nosaltres. De totes les pel·lícules presentades, de les 179 que anem a projectar, el 80% són fetes en àmbits educatius d'educació primària, d'educació secundària i enguany incloïm la secció Universitat Diferenciada. Destacar el gran èxit que ha tingut enguany la secció Sambori Mise. La secció Sambori Mise és només per a escolars d'educació primària i secundària i són només en valencià. Si vam rebre més de 90 pel·lícules, al final projectem 75 d'aquestes pel·lícules i ahí contem també amb el suport i vull així també donar les gràcies a Escola Valenciana, a la Fundació Sambori d'Escola Valenciana. Les xerrades comencen amb un seminari que es farà així el divendres per la vesprada, que és Mirem i fent cinema, on tindreu a Paula i a Jordi Ots de l'Escola de la Gavina conduint-lo, i el dia següent tenim pràcticament són 8 hores d'experiències i ponències. Per exemple, anem a destacar l'entrevista que qualsevol pot fer-li en directe a José Luis Cuerda, el director de La lengua de las mariposas, que parlarà de 12 a 1. En l'ESGAE tenim unes projeccions molt interessants que mesclen didàctica de l'anglès amb refugiats i refugiades, que ve des de l'Espai Cinema de la Facultat de Magisteri del Cinema. I després el diumenge tindrem al Palau de la Música la gala d'entrega de premis i l'homenatge a José Luis Cuerda amb l'entrega del premi a la seva trajectòria. Així estem moltes institucions, però n'hi ha moltes persones que estan treballant darrere d'això i he de felicitar i agrair a totes aquestes persones, tant de l'Associació Jordi Mussol com també de la Universitat de la Mise, però sí que volia fer ressò de la importància que està prenent el Festival Mise a nivell internacional. La Mise s'ha convertit en un referent. És un referent de festival, és molt respectat en tots els llocs. Me diuen, i com podem fer que Josep Arbiol vinga així a contar-nos com ha muntat aquest festival? El fet d'haver ampliat ha sigut l'èxit dels anys anteriors. El suport públic està, no l'econòmic. I per què anem de mentires ja. Però sí que és cert que enguany demanarem coses i l'han concedit. No l'economia, però no he tingut cap problema. Ja vam obrir les portes del Movim, igual que s'han obert les portes de totes bandes. El que és en quant a espais ha estat perfecte. Igual també l'Eliana, Benetús i Sagunt han posat les seues instal·lacions totalment a disposició nostra. A aquest nivell, bé, si volem continuar, clar que sí, volem continuar i esperem que enguany siga un poquet l'any de la consolidació. Fa 4 anys o 5 anys, quan pensàvem això, no pensàvem que arribem així. Ara estem molt contents i volem donar-li més força i que això vagi a més.